Permeteu-me que faci una molt breu introducció complementària a la que ja s'ha fet des de la taula presidencial. Aquestes jornades, com haureu vist el títol, l'exploració i explotació de l'espai, aquest títol té una intenció, i és que fora de l'àmbit professional, quan es parla d'espai, té tendència a associar-se espai amb coses molt èpiques, l'aventura d'exploració, el perill, però l'espai avui en dia ja és molt més que això. L'espai avui en dia és un negoci. L'espai avui en dia és una font d'utilitats, d'eines que fem servir en el dia a dia. Jo sempre els dic als alumnes, quan parlo d'aquestes coses, en el vostre telèfon mòbil hi ha com a mínim 3 aplicacions que utilitzen coses de l'espai, com a mínim. I no només això, també és una eina geoestratègica, una eina de desenvolupament de països. I una mica la intenció d'aquestes jornades era donar aquest aspecte, i aquest aspecte des del punt de vista dels instituts de la UB que fan recerca en diversos àmbits que tenen a veure amb l'espai, però en particular aquesta taula rodona d'avui té la intenció de tocar un aspecte molt concret, que és això que se'n diu New Space. I el New Space és un aspecte d'això que estic comentant, que l'espai ja no és èpica, o no només és èpica, ja no només són valents astronautes que arrisquen les seves vides per descobrir un nou món, sinó que és tot això que acabo de dir, és negoci, és eines, és fer país. I New Space, justament, recentment s'ha tornat una notícia de país, que és la que parlarem del New Space, el New Space de Catalunya, i l'objectiu d'aquesta taula rodona, amb un panell de luxe, tenim un equip allí de primera categoria, per explicar-nos, per ajudar-nos a entendre què és això del New Space, per què serveix, per què és important per Catalunya, i en particular l'estratègia New Space que s'ha posat recentment en marxa a Catalunya des del govern, però que implica un conjunt de centres de recerca, d'empreses, d'institucions com les que estem aquí. Llavors, permeteu-me que us presenti molt breument el nostre Dream Team. En primer lloc, a l'esquerra tenim Daniel Marco, que és director general d'Innovació i Economia Digital del Departament de Vicepresidència i Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a tu i al teu departament per participar i per ajudar-nos avui en dia a entendre l'estratègia New Space a Catalunya. Un plaer. Mònica Roca és presidenta de la Cambra de Comerç de Barcelona, vicepresidenta del Consell de Cambres i presidenta de la Comissió d'Espai i Aeronàutica de la mateixa cambra. També és fundadora i directora del grup d'empreses ISARSAT i amb 25 anys d'experiència en missions espacials d'observació de la Terra de l'Agència Espacial Europea. Moltes gràcies, Mònica, que pots aportar la visió més empresarial de la cosa, complementant a la visió institucional. Ignasi Ribas és doctor i professor d'investigació del CSIC, de l'Institut de Ciències de l'Espai, és director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, investigador de l'àrea d'exoplanetes i participant en diversos projectes d'instrumentació astronòmica a terra i missions de l'Agència Espacial Europea. Moltes gràcies, Ignasi. L'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya és part nostra també, perquè la Universitat de Barcelona hi participa, i la idea és que també aportis la visió de ciència, de recerca en espai, que entre tots els instituts de la universitat i més enllà, també del CSIC, doncs aporteu. I finalment, Jordi Corbera és doctor, investigador del Programa Nacional de l'Antàrtida, actualment responsable de l'àrea d'observació de la Terra de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i coordinador del màster oficial de Geoinformació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes gràcies també, i aquí l'aspecte d'observació de la Terra, que ja l'aportaràs tu, doncs crec que també és important perquè a tots ens ve al cap de seguida Google quan parlem d'aquestes coses, però l'Institut Cartogràfic està fent una feina tremenda, de fet contribueix a Google i teniu eines pròpies que van molt més enllà del que fa Google i jo crec que podeu beneficiar-vos de l'estratègia New Space, però espero que ens ho expliqueu. Doncs moltes gràcies, benvinguts a tots, i la proposta era començar amb 4 preguntes, una cada un per introduir el tema, tenim força estona, comentar també als que ens segueixen a través de streaming que reservaré uns minuts al final d'aquesta taula rodona per si hi ha preguntes als ponents. De manera que a través del xat de YouTube de UBTV, que esteu seguint, si voleu fer alguna pregunta, l'Anna, la meva col·laboradora, prendrà nota i me les passarà i puc passar preguntes als nostres ponents sobre el que parlarem en aquesta estona. Doncs bé, la llista de preguntes són, com us he dit, 4, començarem per l'Ignasi. I
Explica'ns una mica, en cas des del punt de vista tècnic, què és New Space i per què ha esdevingut tan important. Bé, primer de tot, gràcies per la invitació, és un plaer estar aquí i acompanyat amb aquests companys de luxe. New Space, ho has comentat ja, de fet. Jo diria que és un canvi de paradigma de l'accés a l'espai, en contraposició amb l'All Space, en el que l'accés a l'espai estava restringit a grans corporacions, agències de l'espai o bé a països molt grans, doncs el New Space presenta l'oportunitat d'accedir a l'espai de forma molt més econòmica i, per tant, molt més oberta. Es parla, segons en quins àmbits, de la democratització de l'espai, és a dir, el fet que qualsevol, i qualsevol significa fins i tot un ciutadà o una empresa més o menys modesta o un país modest, doncs pot tenir aquest accés. Això ha estat gràcies a desenvolupaments tecnològics. Estem parlant que tota la tecnologia s'ha miniaturitzat, s'ha fet recerca en aquest àmbit, que és la part més important, i s'ha fet un procés d'estandardització. De manera que, ja ho sabem, quan es fabrica un cotxe model únic, doncs això és molt costós. Quan es fabrica un cotxe amb una cadena de muntatge, doncs s'abarateixen molt els costos. I el que s'ha fet és aquest esforç dintre de l'àmbit d'estandarditzar l'accés a l'espai. La gent potser ha sentit a parlar de l'estàndard CubeSat, que són aquests cubs de 10 per 10 per 10 centímetres que es poden unir com si fos una mena de Lego i et fas el satèl·lit o el nanosatèl·lit a la mida que un vol i amb un cost molt més baix del que eren en el passat. I val a dir que aquesta estandardització ha estat gràcies també a un català que està treballant a Cal Poly, amb el seu col·laborador també, i que fa uns 10 anys o 15 anys va establir aquest estàndard. Aquesta capacitat de miniaturització ens ha portat a l'espai molt més barat. No només això, sinó que empreses ja han entrat amb llançadors molt més econòmics, de manera que enviar un quilo a l'espai s'ha dividit el preu per 10, per 20 o per 30 i encara continuarà així. I és a dir que això està possibilitant que tothom hi entri. I finalment, una altra qüestió és que com que és més barat, els riscos que es poden assumir són més alts. De manera que això alhora també acaba abaratint el cost. Tot plegat ha fet que aquest accés a l'espai sigui molt més fàcil i que, per tant, l'espai es converteixi o s'estigui convertint en una plataforma de serveis. És a dir, que ja hi ha un mercat, l'economia de l'espai, la nova economia de l'espai és aquest mercat que s'està obrint gràcies a que hi podem accedir molt més fàcilment. És a dir, que les aplicacions, ara parlaves de 3 aplicacions al nostre mòbil, molt fàcil per dir que d'aquí no gaire temps no seran 3, seran 10, 15 o totes les que tinguem instal·lades d'alguna manera faran accés a dades de l'espai. I és aquesta petita revolució, o gran revolució, que estem vivint ara. Només tancar dient que Jeff Bezos, que tothom coneix segurament, va comentar, com una cosa així notable, que l'espai és el nou internet. És a dir, que la revolució que hem viscut ara fa 10, 15 o 20 anys d'internet, doncs probablement la viurem en un futur a mitjà termini a l'espai. I és aquest nou paradigma del New Space. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs l'Ignasi m'ho ha deixat perfecte, perquè la següent pregunta és per la Mònica. Ha parlat de mercat, ha parlat d'emprenedoria, això és el terreny de la Cambra de Comerç i que el teu en particular, com a emprenedora. La pregunta és, dit això, quina importància té el New Space en el món empresarial en general i pel teixit empresarial català en particular? Doncs Catalunya té un percentatge elevadíssim de petita empresa, molt important, més del 99% de petita i mitjana empresa. Com explicava l'Ignasi, aquesta accessibilitat que dona aquest nou concepte d'espai, que li diem nova economia de l'espai, però aquest nou paradigma, que precisament és molt més àgil, i per exemple els temps de desenvolupament és molt important, perquè un temps de desenvolupament de l'espai tradicional mínim són 10 anys. Llavors, el que és la part més tant de petita empresa com de comercialització dels serveis, normalment una empresa no es pot permetre el luxe d'esperar-se 10 anys amb uns pressupostos de més de 100 milions d'euros per un projecte espacial. I en canvi aquest nou concepte que dona aquesta agilitat tant a nivell de pressupostos com a nivell de temps, que això és molt important, quasi tant com per les empreses, doncs et permet aquesta accessibilitat molt més ràpida i, per tant, això dona unes possibilitats de comercialització i de serveis molt més grans. Llavors, algun exemple, per exemple, al meu camp en concret, al que ens dediquem l'empresa, hi ha molts
diguem que l'objectiu final és molt de recerca de canvi climàtic amb sèries temporals de 20-30 anys. Clar, això no és comercialitzable, això només és per l'estudi del clima. Si vols serveis més comercialitzables, t'has d'enfocar a períodes molt més curts. Llavors, aquest nou concepte de l'espai et dona aquests dos avantatges, per això es parla de democratització, perquè et dona uns serveis que els pots aconseguir en uns terminis molt més curts i amb uns pressupostos molt més curts. Llavors, parlant de la petita empresa com és la de Catalunya, doncs això dona moltes més possibilitats. Jo sempre parlo que a vegades Catalunya no s'ha sentit prou recolzada en temes espacials, potser pel fet que s'han associat sempre les aplicacions espacials, s'han associat molt a defensa i clar, aquí no tenim un estat propi que ens pugui donar aquest recolzament en defensa. Llavors, com a empreses hem patit una miqueta aquesta manca de recolzament. Ara això ja queda totalment desassociat, ja hi ha uns projectes molt comercials al darrere i pensem que per Catalunya seria molt bo. I us donaré algunes xifres. Per exemple, el darrer any les empreses dedicades a l'espai han augmentat en facturació un 6%, per exemple, un 6% quan el PIB ha disminuït un 12% en l'últim any degut a la Covid i per exemple, aquest sector ha augmentat malgrat tot. Les previsions d'augment són de multiplicar per 4, per exemple, l'ocupació en els propers 4 anys. I malgrat és un sector que encara no ocupa, comparat amb l'espai tradicional, encara no ocupa més que, per exemple, un 27% de la facturació, comparat amb el 73% de l'espai tradicional, la seva inversió en R+D+I és d'un 53%. O sigui que és un sector molt fort en tema d'inversió, que està veient com això té molta potencialitat i està fent una gran inversió que ens sembla que... Tinc moltes més xifres, que si voleu us dono, però potser per no atabalar massa d'entrada, però perquè veiem aquesta capacitat que té de despegar, d'enlairar-se, perdoneu, en aquests propers anys tan potent pel sector català. Moltes gràcies. Guarda les xifres perquè tindrem temps per compartir-les. També et convido, tenim una presentació sobre l'impacte econòmic de l'espai a evidència del Regne Unit, on dona unes xifres molt interessants del retorn de les inversions en espai. Crec que va en la línia exactament. Si vols em deixes 30 segons més. La Unió Europea estima que el retorn del sector espacial és un 10% de la mitjana del PIB europeu. Un 10%, vull dir que aquí estem parlant de sectors propers al que ens dona el turisme avui en dia, si ens plantéssim amb un 10% del PIB català, que serien 25.000 milions d'euros. O sigui que són dades molt, molt importants, efectivament. Perfecte, moltes gràcies. Doncs, lligant-ho tot plegat, parlant ja no de negoci, sinó d'aplicació, i aplicació institucional, com és l'Institut Cartogràfic, que és un servei per tota Catalunya, perquè el públic pugui entendre un exemple pràctic de què pot aportar això, què pot aportar el New Space més enllà de l'espai tradicional. La pregunta per tu és què pot aportar això del New Space a l'observació de la Terra, a les aplicacions, a les eines que tenim, que no aportin les plataformes clàssiques, Copèrnicus o l'observació de la Terra que ja tenim. I que, per cert, aviat tindreu un satèl·lit d'observació, un nanosatèl·lit d'observació de la Terra, del programa que... Sí, està planificat per l'any que ve, entre el primer i el segon quadrimestre. Bé, jo el tema New Space crec que el benefici és en els dos sentits, és a dir, el territori es beneficia perquè des del punt de vista de les aplicacions i dels serveis satèl·lits sí que havíem aconseguit ja fa moltes dècades un posicionament en qualsevol lloc i en qualsevol moment, i el tema de comunicacions pràcticament també fos més o menys viable, però en canvi el tema de tenir informació geoespaial no la podíem tenir en qualsevol lloc i en qualsevol moment. I el New Space, com deia l'Ignasi, aquesta equació del risc i el cost que suposa l'ha equilibrat molt més i ara tenim moltes més plataformes capturant molta més geoinformació i aquell gran hàndicap que era la resolució temporal, la revisita sobre el territori, d'anar tenint informació, l'està millorant molt. Quan tu recordes i jo recordo, quan vam fer la tesi, jo vaig treballar en 3 imatges i costaven que tenien que demanar accions especials per comprar-les. I ara estem en un paradigma on hi ha un volum de dades impressionant per tractar i revisites diàries. Aleshores, el territori es beneficia d'això perquè realment els temes
d'impacte, els temes de clima, els temes de canvis en les cobertes, els temes de seguiment, són molt importants i necessiten d'aquesta revisita que abans no la tenien. Però voldria apuntar que també es beneficien en l'altre sentit, és a dir, el New Space es beneficia del territori. Sigui el que sigui New Space, perquè jo igual després en el debat voldria entrar en què entenem per New Space i sota aquest paraigües què és el que s'inclou o no s'inclou. Però es beneficia perquè crec que fa 10-15 anys, en el tema de New Space, o si ho enfoquem cap als petits satèl·lits, estàvem molt en un escenari de demostradors tecnològics. Bàsicament eren demostradors tecnològics, noves tecnologies, més barates, més miniaturitzades, a veure si funcionaven, no funcionaven. I el territori i la professionalització de tot plegat que hem viscut en els darrers 5-10 anys li ha donat una excusa, és a dir, li ha donat la manera de poder fer aquest salt de demostrador tecnològic a una valorització tecnològica i realment generar productes i serveis. Perquè si quan innoves no generes valor afegit, doncs la innovació no crec que serveixi de gaire. I aleshores aquests reptes ara han passat de ser demostradors a ser realment poder oferir serveis i generar economia, com deia la Mònica. Perfecte, doncs ho lliguem amb l'última pregunta. El Jordi està parlant de serveis, d'utilitat, d'eines. Doncs la pregunta pel Daniel és molt clara. Per què el govern català va fer una aposta estratègica pel New Space i què pot aportar a Catalunya? Perquè va ser una aposta molt clara, de fa poc, fins i tot polèmica, segons com malinterpretada fins i tot a mala fe, si em permets. Si ens pots explicar una mica per què, com i què en traurem de tot plegat? Doncs l'objectiu d'un govern és generar prosperitat i oportunitats per als seus ciutadans. I de la mateixa manera que fa 100 anys es va tenir que fer una aposta a Catalunya per la revolució industrial, ara estem immersos en una revolució digital. Les oportunitats de la ciutadania, tant el desenvolupament de nova economia, generació de nous serveis, d'innovació, estan associats a aquestes tecnologies. Nosaltres li diem tecnologies digitals avançades. El govern ha identificat algunes d'elles, com el 5G, blockchain, intel·ligència artificial, i aquesta darrera és el New Space. S'ha parlat aquí. Les components o el desenvolupament tecnològic ha estat clau i la incorporació de les tecnologies digitals perquè un món, el món de l'espai o de l'exploració de l'espai que estava exclusivament orientat o desenvolupat per grans potències econòmiques, països, grans agències mundials, grans empreses, poden irrompre startups, empreses o països com Catalunya. I aquí es va veure l'oportunitat. No és perquè el govern sigui un visionari, sinó perquè tenim la sort que tenim un ecosistema que ens va fer veure aquestes capacitats. Tenim empreses, tenim centres de recerca, centres tecnològics, tenim institucions que fa molts anys que estan treballant i som un hub digital. I al juntar aquests dos àmbits vam veure l'oportunitat i aquesta finestra, potser és la finestra d'oportunitat. Parlem de la democratització de l'espai. Es parlava d'internet. Internet va fer la democratització del que serien els serveis digitals. Però no totes les empreses estan igual posicionades. Els primers que van entrar en el món d'internet són els gegants tecnològics que ara coneixem. Jo estic segur que els primers que entrin en el món del New Space seran els gegants tecnològics del futur. I volem que algun d'aquests sigui català. I volem que es creï al voltant d'aquests ecosistema d'empreses i institucions que donin resposta. Sí que és veritat que, a banda dels gegants, sempre hi ha una multitud d'empreses i serveis que donaran oportunitats, com tenim aquí multitud de startups en l'àmbit digital. Però ser-hi des del principi és important. I quan ets un dels primers et trobes amb això, que hi ha un cert desconeixement, no s'entén, i parles de que vols posar en marxa una estratègia de l'espai, una agència que mogui això, i clar, Catalunya vol crear la NASA catalana.
malauradament, qui ha dit això ha anat en positiu de l'estratègia, perquè precisament això ha permès posicionar i desenvolupar una visió de que Catalunya pot fer coses trencadores. I evidentment no crearem la NASA catalana, no és una organització o agència com l'Agència Europea, perquè es vol centrar en la promoció econòmica, en generar un ecosistema de diferents institucions que treballin plegades. Un dels aspectes més claus, i va vinculat al que he dit al principi, de les oportunitats, és el talent. Molt del talent que generàvem aquí s'havia de marxar i havia de treballar amb el sector de l'espai, a Toulouse, a l'Agència Espacial, als Estats Units. Volem que no marxi aquest talent, volem que molt d'ell torni i volem que es generi molt més. I després que es valoritzi la recerca que fem. Fem molta recerca, volem continuar potenciant aquesta recerca i que acabi amb aquests serveis, que acabem generant valor per l'economia, valor per les administracions i nous productes i serveis. És un camí que farem plegats, aquí hi ha una representació d'institucions, però hi ha un fort teixit i que volem que creixi, i aquest és l'objectiu que ens hem marcat. Perfecte, moltes gràcies. Això era l'introducció, jo crec que l'hem cobert amb aquestes 4 preguntes. Ara tenim 3/4 d'hora, una mica més, de debat obert. Us deixaré, ja sabeu que tenim una llista de preguntes que jo us puc anar traient, però la idea seria que tot el que vulgueu explicar d'espai i New Space des del cadascun del vostre punt de vista, que creieu que sigui important perquè els nostres espectadors puguin entendre-ho, doncs endavant. Si us sembla, jo voldria començar pel Jordi, que ha deixat una cosa molt provocadora sobre què és New Space i què és que no. Si us sembla, li donem peu i que ens provoqui i podeu estar en desacord a l'hora d'ell i ho debatem. No, jo ho dic perquè m'agrada molt la introducció que ha fet l'Ignasi de lo que és New Space, però el que no m'agradaria, potser perquè i aquí n'hi ha que fa molts anys que ens dediquem, és que se'ns vegi com a All Space, que sembla el nom d'una colònia. Em vinc a referir que no creem una frontera. Anem molt en compte amb la gestió d'expectatives. És un nou paradigma, però és una transició. Venim d'on venim? Venim de l'All Space, si volem dir-li així, o de l'espai tradicional. I això no serà una frontera amb la que hem d'oblidar i no hem de tenir en compte ni unes tecnologies, ni uns actors, no és una competència. M'entens el que vull dir? I per tant hem d'entrar en sinergia, en col·laboració. Quan fem aplicacions i fem serveis, necessitarem de totes les plataformes, de tota la informació geoespaial. I no pensem ara que creem un paradigma que es diu New Space i tot el del darrere estava malament. Ho dic perquè hi ha un procés d'educació i de gestió d'expectatives important. Fa una setmana estava en unes jornades i va haver-hi una xerrada d'una persona d'Alemanya que està fent temes de petits satèl·lits. I va parlar del nou paradigma del New Space i l'eslide que presentava era All Space, Envisat, que tu el coneixes molt bé. Un satèl·lit de diverses tonelades, desenes d'anys de vida útil, molts sensors i milions de pressupost. New Space, i el comparava amb el seu 3.1 transponder de comunicacions. Això no està bé. No es pot comparar, no es pot posar el paradigma que el New Space és això i abans mireu el que teníem, perquè les prestacions i la generació d'utilitat i d'aplicacions d'un i un altre són diferents i han d'entrar en sinergia. El New Space genera una possibilitat d'arriscar-se i de fer entrar actors, però també n'hi ha dels d'All Space que ara estan a New Space i estan generant tecnologia i serveis. I des del punt de vista d'observació de la Terra, o de la informació geoespaial, crec que el New Space és un salt, és un canvi de paradigma perquè aporta més repetitivitat i més possibilitats de dades, però el gran
crec que un dels grans salts i revolucions que hi ha hagut es diu Copèrnicus i es diu el programa Sentinel de la Unió Europea amb fons públics que paguem entre tots i la disponibilitat d'aquestes dades de qualitat. I per generar aplicacions i serveis ens tindrem que apoyar molt amb aquest All Space o com se li vulgui dir i després ho complementarem amb les nostres dades. Vull dir que no és una competència entre una visió i una altra, sinó que ha de ser una complementarietat. Jo puc estar d'acord i realment no tant. Estic d'acord que estem en una, no diria transició, però que s'ha d'aprofitar les capacitats i la Mònica deia, el negoci principal, el volum, l'ocupació és del sector tradicional, però jo que vinc de l'àmbit digital, l'experiència ens diu que quan venen unes disrupcions tecnològiques tan fortes en certs sectors, acaben gairebé desapareixent aquests sectors. I potser no passa en aquest àmbit, però és possible que sí que passi. Els gegants d'internet van deixar fora les telefòniques que no van desenvolupar. Bell i les grans empreses americanes van pràcticament desaparèixer. I això ho hem de tenir present, perquè nosaltres, per desgràcia, no tenim aquests grans gegants, no tenim aquest lastre, podem dir, de la innovació i ens permetrà aprofitar tot el que existeix i les capacitats que existeixen per apostar per aquesta disrupció. Perquè el que haurem de fer és canviar molt ràpid i aplicar el màxim de les innovacions possibles. No pensar que hi ha coses que són impossibles, que no són possibles, i a vegades amb capacitats, evidentment ha d'evolucionar molt, però amb capacitats que ara semblen impossibles, en poc temps la podrem tenir. El desenvolupament tecnològic digital és exponencial i en 10 anys probablement un d'aquests nanosatèl·lits podrà fer gairebé moltes de les coses que ara estan fent satèl·lits de milions d'euros de pressupost. Això va passar amb el món digital, grans ordinadors que costaven milions de dòlars, els portem a un objecte. Això passarà amb el món de l'espai. I hem d'aprofitar-ho, hem de veure-ho. No hem de pensar que la innovació tecnològica ha d'anar en contra de res, sinó que ha de ser per positiu i per generar nous models de negoci. Mònica volia... Sí, jo que dins de la concòrdia m'agrada discrepar per generar debat, però en aquest cas la veritat és que estic bastant d'acord tant amb l'un com amb l'altre. Jo crec que hi ha, ara de moment, potser d'aquí 50 anys estarem parlant d'una altra cosa, no et dic que no, però ara de moment crec que en funció de l'aplicació teniu raó tots dos. És evident que l'Envisat, que era un bon exemple del que era l'espai tradicional, però que no n'hi ha hagut més d'envisats, o sigui, també es va arribar de la construcció d'unes certes magnituds, diguem, de satèl·lits al punt més alt que va ser l'Envisat, que era de 10 tones en 10, era un laboratori espacial, que va arribar d'un satèl·lit que va anar augmentant en nombre de sensors fins que va ser tan gros que el van dividir en dos, l'Envisat i el METOP, que abans havia estat un point, o sigui, era un monstre. Llavors això, evidentment, va arribar a un punt que ja es va veure que per aquí no anava, hi havia un risc associat enorme, o sigui, l'Envisat arriba a explotar, per exemple, arriba a fallar el llançament i allò és un drama tan absolut que va ser evident, a part de que has de fer tantes, perquè tots els sensors tinguin tots puguin coexistir en un mateix laboratori, doncs has de fer tants trade-offs, que al final no hi ha res que estigui on hauria de ser. Llavors això és un extrem molt gran i ara amb el New Space potser ens passem a un altre extrem, però jo crec que hi ha aplicacions que durant molts anys encara estaran entre una cosa i l'altra. Copèrnicus és un programa fantàstic que tots hem de valorar perquè, com diu ell, l'Agència Espacial Europea per què neix? Neix perquè precisament els països individuals europeus no tenen la capacitat de llançar satèl·lits i per tant ens hem d'associar i això és fantàstic. Jo sempre dic que l'espai a més és un exemple increïble, superpositiu de coordinació, diguem, internacional, però ja no només a nivell europeu, perquè l'Agència Espacial Europea també es coordina amb l'Agència Espacial Americana, la NASA i la russa, com per exemple l'Estació Internacional.
Vull dir que és un molt bon exemple en aquest sentit i ha de coexistir encara durant molt de temps amb el New Space, perquè hi ha aplicacions que de moment aniran a través d'aquests programes grans on tots els països posen una part i es construeixen aquests satèl·lits grans. Jo crec que això encara perdurarà, però això no treu que hi hagi una disrupció i l'estem veient i que, com deia ell, hi ha una finestra d'oportunitat. Si la deixem passar, perdrem aquest carro perquè va molt ràpid, és com la revolució industrial. Ja t'arriba si te la mires, algun dia t'arribarà, però no té res a veure amb si hi ets i la fas en el moment que passa. Jo crec que ara Catalunya té aquesta oportunitat perquè coexistiran aquestes dues visions de l'espai, que és la tradicional, que evidentment seguirem fent servir, que de moment la completarem amb el New Space, pensarem en aplicacions noves, però que és veritat que aquesta cada vegada es farà més gran i aquesta cada vegada es farà més petita. I nosaltres hem d'haver entrat des d'un ben principi per estar molt ben posicionats en la que té més opcions de créixer que cap altra. Sí, i faig els meus 5 cèntims aquí, no, també. Jo estic molt d'acord amb la Mònica, que hi ha àmbits en els quals estic d'acord amb que el New Space probablement substituirà aquest Old Space, és a dir, que el New Space serà la versió 2.0 del Old Space i penso en qüestions de mercat, allà on el cost i tot això serà l'element bàsic. Molt fàcil que donar serveis des d'una missió que valgui 100 o 200 o 500 milions d'euros sigui molt poc competitiu comparat amb donar-los des d'una missió que valgui 500.000 o 1 milió d'euros, encara que n'hagis d'enviar 10 d'aquestes. Segur que aquí és molt fàcil que el New Space substitueixi completament el Old Space d'aquí unes 5, 10, 15 o 20 anys, amb aquesta revolució digital que estàvem veient. Però hi ha un àmbit en el qual està molt més proper a la innovació i a la recerca, on aquestes grans missions són encara necessàries. Jo i tu també estem molt a prop de l'àmbit del programa científic obligatori de l'Agència Espacial Europea, i on ens diuen, ara podeu fer missions de 500 milions o algunes de 1.000 milions. I dius, hosti, estaria molt bé tenir encara una mica més de calés, perquè això no ens dona per fer el que volem fer. Clar, no ens dona perquè estem fent innovació, estem fent desenvolupaments nous, molt costosos, i això no ha de marxar, no és pas incompatible aquí. El New Space potser sí, potser farem missions d'astrofísica i observació de la Terra amb CubeSats, i n'estem veient, hi ha hagut algunes coses, amb observació de la Terra és molt comú, amb astrofísica menys, però també hi ha algunes missions que han volat, i això serà complementari amb aquests grans programes de recerca científica des de l'espai. Però aquí sí que jo veig que la necessitat d'uns pressupostos notables, allà on organitzar a través de consorcis i de grans agències, i fins i tot col·laboració interagència, de manera que sigui una cosa o transagència, serà una necessitat. És a dir que sí, quan parlem de serveis, tema revolucionari i que probablement ens menjarà una cosa a l'altra, no quan parlem probablement de temes d'innovació o temes de recerca científica on aquesta part d'Old Space per mi ha de continuar i serà complementari amb el New Space, no pas disjunt. Una dada que tinc, que em sembla que abans he anomenat, és que la inversió de R+I en New Space ara mateix a Catalunya, amb una enquesta que tenim, que tampoc és que sigui, però és superior a la de l'espai tradicional, 53%, 43%. Però què passa? O sigui, això no és per contradir-te, sinó és per matisar que sí que el New Space té molta inversió en recerca i desenvolupament i innovació, potser estaria més cap a la I i menys cap a la R, també t'ho dic, però hi ha àmbits on el retorn és molt més a llarg termini, com seria, diguem, la recerca més fundamental, que sí que encara anirà molt més temps amb l'espai tradicional. O sigui, estic d'acord amb ell, però això no vol dir que el New Space no tingui un component de recerca, de desenvolupament i innovació també molt important. I una altra dada que m'agradaria afegir, lligant amb el que ell ha dit del talent i la retenció de talent a Catalunya, és que és un sector, i ara aquí combino New i tradicional, Space, que té un 72% de titulats superiors, que comparada amb la mitjana de tota Catalunya, que no arriba al 50, està sobre entre el 45 i el 48, doncs és molt interessant que el 72% siguin titulats superiors, perquè també és una manera de retenir aquest talent per poder seguir fent recerca, desenvolupament i innovació. Fer una pregunta molt ràpida. En aquests números s'inclou la part proporcional de la quota que es paga a l'Agència Europea pels programes científics obligatoris i opcionals? És a dir, nosaltres, formant part d'Espanya, hi ha uns diners que Espanya paga en aquest programa. Perquè, clar, aquesta part sí que
hi ha una part important del món de recerca. Hauria de ser-hi, evidentment, hauria de ser-hi, però no t'ho sé dir, perquè això surt d'una enquesta que s'ha fet juntament amb la Generalitat i l'IDOSCAT i la Cambra i encara no s'ha publicat. Llavors, aquí us deixo algunes pinzellades de nombres, però no et sé dir... Hauria de ser que sí. Sí, per explicar-vos, per exemple, una aplicació operacional, pràctica, on se suma l'All-Space i el New Space. Nosaltres, durant 20 anys, hem estat donant servei a unes 800.000 hectàrees a França en temes d'agricultura de precisió, que és un dels àmbits que des de la geoinformació i l'observació de la Terra ha tingut, diguem-ne, una deriva comercial, de negoci i tal. Ho fèiem amb els nostres avions, amb uns sensors molt sofisticats i després quan es tenien imatges. Durant aquests 20 anys això ha evolucionat i ara ja ho fan tot amb Sentinel-2, que és del programa Copernicus. Què ha passat? Aquest satèl·lit passa cada 5 dies i si aquell dia hi ha núvol, se t'ha acabat la capacitat per extreure informació i donar recomanacions de fertilització. Venen els satèl·lits New Space, que no necessiten ser ni tan sofisticats, ni agafar tanta empremta, ni tecnològicament tan cars, passen a uns altres dies amb una altra freqüència i poden agafar imatges i tu pots generar aquell servei perquè l'altre o no t'ha passat o en aquell moment hi havia un núvol i per tant dones una integritat en aquell servei. Quin és un altre paradigma que en el tema espai o de l'explotació de l'espai està generant cada vegada més serveis i més utilitats? Un altre en el que polítiques digitals i territori ja està molt involucrat, que és el de la intel·ligència artificial. O sigui, avui en dia, a nivell del que jo toco de geoinformació, el volum de dades és tan gran, tens tantes dades, tanta geoinformació, que manualment o amb l'expertesa d'un operador no la pots tirar endavant. I per tant necessites d'eines d'intel·ligència artificial que es mengin totes aquestes dades, que entrin en una certa caixa negra i que generin un producte, perquè aquí cada vegada més està sent més important i amb això les plataformes espai i la intel·ligència artificial ens poden ajudar molt al tema de la reactivitat, a la latència, a lo ràpid que siguis donant una informació. Jo me'n recordo quan vaig entrar a l'institut fa 15 anys, era l'Institut de la Mesura, de la Integritat, del decimal 14. Cada vegada estem més amb que aquest decimal no pot ser el 14, que sigui l'1, que sigui el 2, que tingui un 80% d'integritat i no el 95%, però dona'm tu el producte, la informació, allò que em sigui útil ara o al cap de 3 hores o demà. I amb això el New Space ens ajudarà molt. Aquesta és una visió, la diferència entre la ciència i el que necessita una empresa. Al final, a vegades, una empresa necessita unes dades, i fins i tot li aboquem masses dades que no són capaços de processar. Necessita una informació per prendre una decisió. I cada vegada més, amb l'àmbit de la intel·ligència artificial, fins i tot les plataformes incorporaran on board la intel·ligència i seran capaces d'enviar bàsicament la informació per prendre decisions directament. Jo volia comentar un tema que s'ha dit sobre el tema de la recerca i l'All-Space, perquè això, en l'àmbit digital, també continua passant. O sigui, les grans innovacions de l'àmbit digital continuen tenint un finançament públic molt important. El vehicle autònom, el Siri, tots aquests, sobretot als Estats Units d'ARPA, que és l'Agència de Defensa i Tecnologia, i això no es pot perdre, i Europa ha de continuar invertint en aquestes grans missions perquè quan parlem de disrupció, normalment és l'aplicació de la tecnologia que han generat els de recerca. Les empreses és difícil que pensin en 50 anys i facin una inversió de recerca. Molt poques o pràcticament cap, ni tan sols els gegants tecnològics. Per lo que la inversió pública en recerca en l'àmbit tecnològic i en l'àmbit de l'espai ha de continuar perquè és on sortiran les innovacions que implementaran les empreses.
Jo vull dir coses d'això, perquè discrepo una mica. I m'ho he pensat el que has preguntat, perquè com que això surt d'una enquesta, per tant la resposta seria sí, però perquè és en percentatge. Clar, estem en percentatges. Encara els percentatges de l'espai tradicional, el total de l'espai tradicional és molt més alt. Per tant, en percentatge sí que el New Space estaria amb uns valors d'inversió en recerca i innovació tan equivalents, perquè entre el 53 i el 47 podríem dir 50-50, exacte, però vull dir que no pensem que menys. I aquí tinc una altra dada, a nivell de patents, per exemple. De patents de New Space n'hi ha hagut 30 en els darrers 5 anys, mentre que només n'hi ha hagut 5 en l'espai tradicional. I d'aquest total, 2/3 venen de startups incubadores. T'ho dic perquè no és veritat que no s'inverteixi des dels startups, per exemple, a nivell de recerca i desenvolupament i innovació, una altra vegada el que... O sigui, potser és més aplicada, no dic que no. Jo dic la valorització ve de l'empresa, però la tecnologia de base, normalment, que són transversals, són les que utilitzen les empreses, però, no sé, per el que dèiem, amb l'àmbit de l'intel·ligència artificial, els assistents transversals, la base s'ha generat a grans centres de recerca i després l'utilitzen les empreses per generar productes que patenten, això sí que estic d'acord. El 3% del PIB que Europa reclama que s'inverteixi en recerca i desenvolupament, un ve del sector públic i 2 del sector privat. És això el que es reclama des d'Europa, o sigui que no menys tinguem la recerca en empreses. Jo crec que aquí potser localment, i m'atreviria a dir potser més al sud d'Europa, això encara no està tan estipulat, però en canvi el que és centre i nord d'Europa tothom sap que les empreses també fan recerca i desenvolupament i el 2% del PIB ha de venir del sector privat. Potser també podem distingir una mica entre R+D en la part upstream, de construcció de hardware, i la part downstream de procés de dades i serveis, on potser aquí la balança és una mica més desequilibrada. Molt més costós fer R+D+I a l'hora de desenvolupar tecnologia que impliqui hardware i potser una mica menys costós i per tant a l'abast d'empreses més petites i startups a la part de productes i serveis. Correcte. Aquí ja no discrepo. Jo tenia apuntat, així en general, heu donat ja com algunes pinzellades d'exemples de casos d'èxit. Per exemple, l'observació de la Terra és un cas d'èxit que us està donant rendiment. Podem donar més perquè la gent entengui per on podia anar? Em sembla que des del Departament d'Internet de les Coses... Sí, nosaltres ara hem posat en marxa, de fet, amb l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, el primer nanosatèl·lit de l'estratègia, que és Enxaneta, que ja està donant voltes i que té l'objectiu de donar cobertura IoT de manera... Podries explicar què és IoT? De manera global, sí. No estic segur que tota l'audiència ho tingui clar. Bàsicament, IoT vol dir Internet de les Coses i de la mateixa manera que fins ara, primer internet ens va connectar amb ordinadors a casa o a l'oficina, després vam tenir mòbils que ens connecta a tots, sempre estiguem on estiguem, ara passarem al tot connectat i vol dir que qualsevol aparell, dispositiu, fins i tot al territori, amb camps, amb rius, estaran sensoritzats, pondrem sensors. Aquests sensors és el que diem, són les coses per nosaltres i la internet que connecta tot això és la internet de les coses. Què passa? Que per captar totes aquestes dades necessites tenir una xarxa de telecomunicacions, que en l'àmbit de Barcelona és molt fàcil perquè tenim les antenes de telecomunicacions, però arribes a parcs naturals, al mig de l'oceà o en molts llocs on no hi ha aquestes xarxes. Fins ara teníem els satèl·lits que es podien utilitzar. Aquests satèl·lits, com dèiem, són molt cars, hem posat en marxa i aleshores el servei que poden donar és molt car. Per connectar un sensor i enviar 4 dades era inviable. L'Enxaneta el que fa és cobrir aquest gap, cobrir aquesta mancança del mercat. Poder tenir sensors arreu del país i que quan passa Enxaneta captura les dades i quan torna a passar per una estació de terra te les deixa anar. És internet, bàsicament, és internet.
permet no desplegar serveis amb una capacitat de dades important, però si tu cada dia vas tenint informació de com et va un sensor, pots tenir multitud de coses. Tenir deteccions davant de potencials desastres naturals, avisades, creixements dels rius, la situació en temps real dels embassaments, pots tenir, parlem de control de ramats o de la sensorització de conreus. Al final aquí vindran les innovacions de les empreses que, sabent que tens un satèl·lit que pot captar dades, desenvoluparan nous sensors, desenvoluparan nous serveis i es crearà aquesta nova economia. Quan parlem de la nova economia de l'espai, normalment és una nova economia terrestre, no? Perquè sí que és veritat que tenim els satèl·lits, però tot aquest downstream que es parla, que són els serveis que donem aquí, són aplicacions que utilitzaran les empreses i els sectors d'aquí. Sí. M'agradaria aclarir una cosa, potser també perquè no tothom... Els satèl·lits van fent voltes al voltant de la Terra, bueno, no tots, ni els geoestacionaris que estan sempre, o sigui, també fan voltes, però sempre estan enfocant al mateix punt perquè tenen el mateix període que la Terra. Però aquests estan molt lluny i per temes com són més tant climàtics com potser aplicacions, per unes certes aplicacions, no va bé perquè està massa lluny. I els altres, per tant, estan fent voltes i potser triguen 100 minuts. Clar, cada 100 minuts fan una volta, no vol dir que tornin a passar pel mateix punt. Llavors, quan tu visualitzes un territori com el territori català, depèn, en funció de l'òrbita, però potser tens una visita cada 14 dies sobre un punt concret, per exemple, per dir un nombre, podrien ser 30, podrien ser 10, però seria qüestió de dies. Clar, això per segons quin tipus d'aplicacions no serveix per res. Per aplicacions climàtiques sí, perquè el que en diem el clima a mitja escala ja en tens prou, però per segons quin tipus d'aplicacions no en tens prou. Llavors, què necessites per cobrir llavors tot aquest territori? Una constel·lació. Què passa si vols una constel·lació de satèl·lits que t'han costat 200 milions d'euros? Home, doncs és una feinada. En canvi, si parles per una aplicació en concret, tu pots solucionar amb un satèl·lit d'una unitat o de 3 unitats, que per exemple fan 30 centímetres per 10 per 10, això és molt més barat de llançar. Aquí sí que et pots permetre una constel·lació que el que et donarà és una observació pràcticament permanent del teu territori. Jo crec que això dona una potencialitat de noves aplicacions que quan tenim les xifres ni tan sols podem reflectir, perquè són serveis que ni ens els podem imaginar encara. A part, aquestes constel·lacions poden... Hi ha el concepte d'open constellation que es diu, que tu pots llançar 10 i hi ha algú altre que llança 10 i quan els seus 10 estan en el nostre territori agafem nosaltres les dades, quan els nostres 10 estan al seu territori, ells agafen les dades, per que acabes complementant i pots acabar tenint constel·lacions que són en el fons una xarxa de diferents constel·lacions. I entre el món de la col·laboració, entre diferents governs, entre diferents empreses, entre institucions, amb aquest... Una mica el concepte d'internet és això, també era un món obert. No tots els servidors l'ha posat una empresa o totes les xarxes les ha posat una empresa, sinó que al final acabem compartint amb estàndards. Jo crec que s'acabaran generant aquests estàndards, ara tenim el CubeSat, però els estàndards de comunicació, els estàndards de compartició i acabarem tenint estàndards oberts que són els que generen realment una economia en escala. Sí, dues coses. Una, i ho han dit a la inauguració, el tema aquest de la transversalitat. Realment, com es poden ajudar en l'estratègia New Space Catalunya la part de comunicacions IoT, de sensors, amb la part d'observació de la Terra. El tema de la sensorització et pot ajudar tant a recollir unes dades que després et serveixin per validar els models a partir de les dades d'observació a la Terra, com sobretot a generar, per exemple, alertes quan aquests sensors determinin uns certs valors, llavors tu puguem moure a la teva plataforma espai o veure quins altres satèl·lits federats tens i que puguin capturar aquesta informació. I això penso que és especialment rellevant a Catalunya. I per què ho dic a Catalunya? Perquè Catalunya és un jardinet. És a dir, territorialment i a nivell de les cobertures, dels canvis de les cobertures, de la inhomogeneïtat del terreny és brutal. Els tipus de clima, els tipus de relleu que tenim, els tipus d'ecosistemes, d'hàbitats,
està tot molt fraccionat i molt atomitzat. No estem com en altres regions. Quan aquí, per exemple, anem a fer el mapa de cobertes i necessitem informació, la gent del centre-nord d'Europa ens diu nosaltres amb intel·ligència artificial, les imatges Landsat o de satèl·lit o el que sigui, ja l'hem fet, 12 categories i ja està. I nosaltres diem, les 12 categories nosaltres les necessitem només cap als boscos ja, perquè clar, allà és tot el mateix i aquí és molt variat. Aleshores, i voldria insistir en els llocs que especialment no hi ha cobertura 4G o 5G, i en els que aquests canvis, i com deia la Mònica també, tot el tema del canvi climàtic i la pèrdua de biodiversitat i d'ecosistemes, hem de monitoritzar-ho, entre altres coses perquè estem també sobre normatives i regulacions europees, aquestes sinergies a les que estem començant a prendre i a fer un camí seran molt positives territorialment pel país. Potser, tornant a la pregunta inicial que deies, casos d'aplicacions, i recollint una mica el que s'ha dit aquí, que tothom ha parlat de coses de diverses potes, podríem dir que hi ha dos grans àmbits que s'han comentat. El tema de telecomunicacions, en particular internet de les coses, i aquí potser dir explícitament que la idea aquí és que s'integri tot això amb tecnologia 5G, de manera que sigui transparent, que aquestes dades s'integrin a la resta del flux de dades que rebem sense que s'identifiqui que siguin d'espai. És a dir, que l'espai és una eina que ens permet fer les comunicacions i aquí hi ha una potencialitat enorme, evidentment, i les constel·lacions són necessàries per tenir un temps de visita curt, de manera que això sigui cada vegada menys espera o zero espera en el moment en què s'hagi de fer. Observació de la Terra és un altre cas obvi, ja sigui amb imatge clàssica o amb radiometria, és a dir, que prendre dades de diferents tipus, amb diferents longituds d'ona que siguin complementàries i ens permetin caracteritzar el territori. I això són les dues grans potes que hi ha dintre de l'estratègia de New Space. Aquí he de dir que a la part d'observació de la Terra estem al cartogràfic i l'IEC una mica mà a mà, i la part de telecomunicacions hi ha un institut que es diu IDOSCAT, que és el que porta la coordinació d'aquesta part, sobretot. I també l'altre dia he de dir aquí que em van quedar d'atenció dient que tot el tema del que en diuen PTI, seria el tema de posicionament, tota la qüestió de New Space, encara per mi poc explorada, hi ha tot un àmbit aquí dintre, també complementari, amb missions des d'òrbita baixa, el que serien les grans constel·lacions de GPS o de Beidou o GLONASS o Galileo. És a dir, que hi ha una part a explorar també que sembla que un tema de posicionament ha quedat sempre amb aquesta part de grans corporacions o de grans organitzacions i potser també hi ha una part que té una certa aplicació aquí dintre. És a dir, que aquestes dues potes consolidades més potencials coses i moltes coses que ara probablement ni ens imaginem, probablement més del 90% del que hi ha per fer ni tan sols hi pensem ara mateix, que veurem durant els propers anys, i no gaires anys, pel que estem dient aquí. I respecte a aquesta divisió que ha fet, jo també penso que n'hi ha dues que es tocaran molt aviat, que és l'internet de les coses i l'observació de la Terra. L'observació de la Terra té per una banda la vessant més climàtica, però per una altra banda, i com tu introduïes amb els temes de calibratge, etc i de validació, jo crec que també hi ha un tema de monitorització, per exemple, de les reserves, de l'alçada dels rius, etc, que es toca una mica i podrien funcionar, per exemple, per posar un exemple concret que això a vegades li agrada a la gent, doncs des que el sensor el que estigui fent, per exemple, és mesurant el contingut de la teva nevera i això això seria internet de les coses, i directament faci la compra, això seria un punt d'internet de les coses que també utilitzaria tecnologia 5G, però en canvi un altre seria un sensor que estés monitoritzant l'alçada d'una reserva d'aigua i això estaria entre internet de les coses perquè és com ho funcionaria a nivell més de funcionalitat, però en canvi això et va molt bé a nivell d'observar el teu territori, quina és l'alçada d'aquella reserva i com això impactarà el cabdal del riu quan hi hagi unes pluges determinades, als geners, que sempre tenim aquests vents extrems. Vull dir que hi ha un punt en què les coses també s'uneixen, i amb navegació jo crec que també ens passarà una mica el mateix, també s'unirà amb altres temes. Abans he dit les sigles incorrectes, és PNT, Position, Navigation and Timing, que són les tres coses que van lligades a totes les constel·lacions de posicionament i hi ha tot un munt d'aplicacions allà que jo crec que estan molt per explorar encara en un àmbit de New Space i que hi va camí. Amb el vostre permís començaré ja a fer el wrap-up, passaré a les preguntes, però deixeu-me que us faci una pregunta des de l'àmbit d'aquesta casa. Hem parlat d'empresa, tecnologia, la cambra, recerca,
observació de la terra, govern, les universitats, l'ensenyament, com ens apuntem a tot això? És a dir, des de la secundària, com podem atreure estudiants que vulguin fer el que en diuen STEM, o sigui, ciència, tecnologia, matemàtiques, com els podem engrescar en aquest camp on, en el futur, tant les institucions de recerca com les empreses, com les administracions necessitaran gent formada i com les universitats que rebrem aquesta gent podem empaltar-nos o participar en aquesta iniciativa, en aquest aprofitament de l'oportunitat que és el New Space, perquè ens necessitareu, entenc. L'experiència pràctica nosaltres. A l'institut ha treballat i està treballant amb el tema, per exemple, amb les universitats, i en concret amb la Universitat de Barcelona, amb una eina que ens està sent molt útil i molt agradable, que són els doctorats industrials. Tenim 3 doctorats industrials en concret amb la Universitat de Barcelona, un amb temes que ja he llegit, en temes de comportament tèrmic, conservació de la terra, dels ecosistemes urbans, i un altre que ja està funcionant amb intel·ligència artificial i cobertes, i un nou que també tindrem amb intel·ligència artificial. Vull dir que ha estat una mica el mecanisme, i amb això vull agrair molt a la Generalitat i a la GAUR, i amb diferents departaments de la universitat, un molt proper aquí, el de Matemàtica i Informàtica, amb el qual és una eina que ens permet incorporar un cert talent que a l'administració pública ens costa molt i generar utilitat i, com que són doctorats industrials, anar cap al servei i cap al producte, que això és molt important. És la manera amb la que estem intentant lligar això. Després aquests doctorats, alguns s'han anat a l'empresa, altres s'han pogut quedar amb nosaltres, però estem, diguem-ne, generant aquest teixit i estem molt contents en això. Evidentment que necessitem la generació del coneixement, evidentment que es necessiten les universitats i els centres de recerca, només faltaria. És on hi ha la gran generació de coneixement. I nosaltres, de fet, com a cambra estem molt preocupats, en el bon sentit de la paraula, ocupats, però sí també una mica preocupats, per aquesta transferència del coneixement i de la tecnologia, que a més, fins i tot ja ni ens agrada tant de dir-li transferència, perquè dona molt un sentit d'una direcció i ens agradaria que fos bidireccional la relació. Llavors, precisament estem en un estudi de transferència, que encara li hem dit així, i el primer que vam fer va ser reunir-nos amb universitats i centres de recerca, i vam dir, bé, què estem fent? Ens hem de reunir també amb les empreses, perquè el que necessitem és precisament com ens coordinem perquè aquest coneixement i aquesta tecnologia reverteixi en la societat, al final és el que volem, reverteixi en la societat, que normalment passa a través de les empreses, que és qui acaba d'empaquetar el servei perquè se'n beneficiï la societat. Una de les coses que a nosaltres ens sembla que hauríem de ser més permeables és la universitat amb aquestes necessitats. Jo crec que aquí la cambra, i no per la cambra és igual, però centres potser de transferència, etc., tenen un paper a jugar perquè puguem, des del món de l'empresa, d'alguna manera influir en els que són els currículums de les universitats, sense canviar el que és l'essència, evidentment, però sí que és evident que allò que necessita la ciutadania està bé que la universitat ho entengui per poder treballar tots dos en paral·lel, però cap a la mateixa direcció. Jo crec que hi ha un aspecte molt de recerca fonamental que aquest, evidentment, s'ha de seguir fent. Jo sempre dic que en temes de vacunació no és que s'hagi trigat 9 mesos en tenir una vacuna, és que estaven on estaven per trigar 9 mesos en tenir una vacuna. Per tant, s'ha de seguir treballant amb una recerca fonamental, que és la que en un dia que tens una necessitat et respondrà, però sí que és veritat que hi ha altres aspectes, i jo crec que el New Space és un bon exemple de que ara hi ha un impuls i hem de treballar plegats en la mateixa direcció. Jo, Xavier, jo crec que que tenim moltes esperances posades en la nova conselleria d'Universitats de Recerca que demanàvem. Tots. Sisplau. Jo, complementant una mica el que s'ha dit, jo crec que totalment d'acord que les universitats estan fent una molt bona feina generant un talent excel·lent i especialment en aquest àmbit, que els doctorats industrials i altres mecanismes s'han d'apropar més a les empreses i hem de fer-ho a vegades fàcil perquè això sigui així, però el que hem vist o el que esperem és que aquest sector creixi molt. I si creix molt,
tindrem molta més demanda de talent. I aquí entra el que comentaves tu de com fem que més nens i nenes o joves i nois i noies s'apropen a aquests sectors. I jo crec que aquí tenim una oportunitat, perquè el vicerector ho ha comentat, que l'espai, vulguis o no, és un tema atractiu. La tecnologia no tant, això nosaltres ho hem viscut, costa molt atraure a la tecnologia, especialment a les dones, per exemple, i aquí hem d'aprofitar aquesta visió, que tot té un imaginari al cap del tema de l'espai, per atraure'ls i explicar bé, perquè quan coneixes bé tot aquest món, aleshores sí que saps que pots ajudar al medi ambient, que pots ajudar a l'economia, que hi ha multitud de serveis que encara no hem pensat. I de fet hi ha una iniciativa a Catalunya que la Mònica coneix molt bé perquè ella és mentora d'un equip que és el CANSAT, que seria com una competició on grups de nois i noies fan les seves primeres missions amb un satèl·lit que ha d'entrar en l'espai d'una llauna i que es llença a uns 500 metres d'alçada, però porta els seus sensors, les seves comunicacions, i ho treballes, que ja ho sap perquè ha viscut els dos mons, el que és una missió real i una missió de CANSAT, i això genera una motivació i unes ganes de continuar brutals, per que si aconseguim que totes les escoles de Catalunya facin un CANSAT, segur que tindrem molts més nois i noies en aquest sector. Per al·lusions, que es diu, sense invocar l'article, que no el conec. Però sí que aquests tipus de projectes són fantàstics, o sigui, veure i construir-ho i pensar en l'aplicació que ha de tenir, que normalment pot ser científica però que pot ser de moltes característiques, bueno, en molts àmbits, és brutal, és que deixeu-m'ho dir així perquè és brutal pels nois i noies. Però sí que és veritat que hauríem d'anar fins i tot una mica més enrere per la problemàtica precisament de la presència de dona en aquests tipus de tecnologies. Si comencem a secundària, amb molts hi han fet tard. Llavors, és molt bo per promoure les STEM, però si volem promoure la presència de les dones en STEM, hem de començar ja, us diria que en P3, perquè si no fem tard. Que sapigueu que dins de l'estratègia New Space, en l'eix de talent, estem treballant amb aquests dos, el que seria un pla per la incorporació de la dona, nosaltres tenim el pla Dona TIC i es farà un vertical de l'espai, i amb l'STEM, que també tenim el pla STEMcat, treballarem un vertical de l'espai, la nova economia de l'espai. I a mi, si em permeteu, jo crec que hauria d'estar dins el currículum, no extraescolar, dins el currículum hi hauria d'haver assignatures de robòtica. Això és per un debat complet, perquè però és que si no ho perden, és que després... No tenim les competències per canviar. Ja ho sé, ja no demano en el món. Doncs quedem per un altre debat i el fem sobre aquest tema. Sí, només un apunt més d'experiència recent en temes de l'IEC. Sabeu que ara, evidentment, amb l'estratègia de l'espai hem sortit a mitjans, hi ha hagut una sèrie de campanyes grans a l'hora de posar en coneixement del públic el que s'estava fent i a l'hora d'involucrar també nens i nenes que hi diguessin la seva. I l'interès latent és espectacular. Realment, nosaltres, des de l'IEC, hem fet algunes... S'ha vist el nostre nom allà i hem rebut una allau de peticions de gent que volia treballar des del més variat, de persones jubilades o prejubilades que era el seu somni, a persones en l'edat activa ara mateix que volen canviar de feina, o nois i noies relativament joves que acaben de graduar-se i que és el somni de la seva vida. És a dir, que l'interès hi és allà, és un àmbit en el qual desperta passió, diria jo, i que, per tant, el fet que hi hagi oportunitats aquí és com la gran cosa, aquesta expansió que hem de viure els propers anys, que permeti que aquesta gent, aquestes persones més grans o més joves, tinguin opcions aquí a casa. I després hi ha el tema de les vocacions, d'arribar a edats de nens i nenes prou petits com perquè aquest interès se'ls desperti i aquest interès no només se'ls desperti, sinó que pervisqui al llarg de la seva adolescència i al llarg de la seva formació per arribar a dedicar-se a allò que somiaven quan eren petits, que dissortadament moltes vegades es perd entremig. I aquí no descobrim res, és explicar, comunicar, involucrar i fer campanyes i projectes que els permeti estar. I en aquest sentit, el tema de l'enxaneta i el bateig a través d'Infocar per mi és un èxit increïble, la quantitat de milers de nens i nenes que van participar i la resposta que va tenir i que esperem que aquests nens i nenes d'aquí a 10 o 15 anys vinguin a trucar a la nostra porta dient que m'acabo de graduar amb el que sigui, en física o en enginyeria o això, i vull treballar d'allò que somiava quan era petit. És com la satisfacció màxima de començar a influir-los de més o menys petits. És a dir, que
hem de preservar això i hem de comunicar al màxim perquè aquests nens i S'ha nenes de fer partíceps. De fet, el concurs de l'enxaneta va ser això, fer-los partíceps i que ells mateixos han posat el nom al primer nanosatèl·lit que ha llançat la Generalitat i vulgui o no, això va servir perquè coneguin més què és això dels satèl·lits, què és això de l'enxaneta i ja ho veurem. La difusió és molt important i és el crear aquesta idea estigui en l'imaginari de la joventut. Si em permeteu un exemple, l'altre dia vaig conèixer l'astronauta Ellen Baker, que me la va presentar precisament l'Ignasi i la Núria, i li preguntava, però tu no volies ser astronauta de petita? Ella se li va despertar només als anys 80, quan? Què va passar? Que això va entrar en el seu imaginari, perquè fins aleshores era impossible una dona ser astronauta als Estats Units. Per tant, en el moment en què es va obrir, ella se li va despertar la curiositat i va dir ostres, doncs jo potser també ho podria accedir-hi. I fins aleshores no hi havia pensat. Clar, doncs això és el que hem de fer, posant a l'imaginari de la joventut i dels nanos i les nenes petites que això és una possibilitat, crear referents, ja no només en el femení, sinó en general, perquè això sigui una possibilitat per a ells a l'hora de dedicar-s'hi. Per tancar, tinc una pregunta per cadascú de vosaltres i després us deixaré una frase de tancament per el missatge que vulgueu passar des dels vostres àmbits. A veure, tinc una primera pel Daniel Marco, de Jordi Portell, emprenedor, justament, a part de company també de feina. Diu, heu fet una comparativa amb la revolució d'internet, la qual sovint s'utilitza per oci. Podem imaginar alguna cosa semblant amb NewSpace, accedint a CubeSats per oci? Segur que sí, segur que sí. De la mateixa manera que hem dit que el 90% dels serveis no els coneixem, el fet de tenir connectivitat global i tenir uns satèl·lits que estiguin observant la Terra de manera com tal, es poden gamificar, però multitud de coses, seguiment d'animals, veure com modifica la costa, i tant que sí, segur. Ja tindrem algun emprenedor que s'hi posarà i utilitzarà les dades que posarem a l'abast. De fet, em sembla que sé per on va el Jordi, el que ha fet la pregunta, perquè em sembla que ja tenen una proposta relacionada amb tot. Porteu-la, que estarem encantats d'ajudar. Per la Mònica, quin hauria de ser l'equilibri entre finançament públic i privat per liderar la revolució del NewSpace als propers anys? Em sembla que ho has comentat una mica, però jo tomatitzaria que em sembla que has fet la distinció entre països del nord i països del sud d'Europa. Ara mateix el que és la inversió ja no en espai, sinó que la inversió en recerca i desenvolupament a Catalunya està situada al 0,9% i, a veure, que no vull donar dades ara que no siguin reals, però l'objectiu de la Unió Europea és un 3% que està distribuït en l'1% de públic i el 2% privat. Ara mateix a Europa aquest 2% em sembla que està a l'1,6 i l'1 no arriba a l'1, està una mica per sota. Però nosaltres estem encara al 50% de l'objectiu a Catalunya, al 50% de l'objectiu. Per tant, evidentment s'ha d'invertir molt més en recerca i en desenvolupament. I una frase que és molt típica de que aquells països benestants inverteixen més en recerca i desenvolupament. I jo dic, i segur que no sóc l'única, i això segurament és al revés. Aquells que inverteixen més en recerca i desenvolupament són més països més benestants, més pròspers i amb més benestar, social també. Per tant, jo crec que és molt important la inversió tant el que és el sector públic que el sector privat. Però respecte al sector privat, una cosa que a mi m'agradaria dir és que està poc arrelat el fet que des del sector privat també s'ha d'invertir en recerca i desenvolupament. I són poques les empreses que aquí a Catalunya, des del punt de vista empresarial, s'inverteix en recerca i desenvolupament. I costa de creure. Precisament la nostra empresa a vegades la gent em diu però com que feu tant de recerca? Sí, és que també, que evidentment ha de ser de la mà de les universitats i els centres de recerca, però que des de la part privada també s'ha d'invertir en recerca i desenvolupament. Un bon exemple és el que ell deia dels doctorats industrials, que nosaltres també fem servir molt, però que hi hauria d'haver més programes d'aquest estil i no només poder demanar un doctorat industrial a l'any, perquè això, clar, no? Molt més, o sigui, s'haurien d'ampliar tots aquests programes, però que evidentment s'ha d'invertir molt en recerca i desenvolupament i jo sóc una gran defensora d'això i aleshores també assegurar-nos que aquesta recerca i aquest desenvolupament es transfereix en aquelles empreses que no tenen la capacitat o no ho volen, perquè de vegades és senzillament jo ho agafo i a partir d'aquí desenvolupo, o a partir d'aquí creo el meu producte.
Per l'Ignasi. Vinga. Es parla de democratització de l'espai, però la Viviana que pregunta vol saber, un segon, qui governa l'espai? I com aquest canvi de paradigma canviarà com es governa l'espai. De fet, no està especialment ben governat. És una mica de xauxa, això ara mateix. Hi ha tractats històrics que deien quines bones pràctiques s'han de fer servir per accedir a l'espai. Evidentment, quan es llança una missió, es matricula aquesta missió, és a dir, hi ha un registre d'aquesta missió que es llança, un satèl·lit, i s'intenta posar o obligar a que es creïn una sèrie de mesures de seguretat. En vam viure un cas fa tot just un mes, aquella tercera etapa del coet xinès que ens havia de caure a sobre i que va anar d'un pèl, val a dir. Havia de caure a Madrid. De fet, va passar 20 minuts abans de caure al Pacífic, va passar per sobre Reus. Exacte. És a dir, que hagués pogut caure a territori català perfectament. I això només demostra que realment no ho tenim ben regulat encara. Hi ha unes directives que conviden o bé obliguen d'aquella manera a posar el que se'n diu desorbitadors o formes de fer reentrar el que es llança de manera controlada i, per descomptat, no destruir missions que estiguin a òrbita mitjana perquè es fan absoluts desastres, etc. Tot el tema de les deixalles espacials i les escombraries que tenim allà dalt. Però caldria fer un pas més, i caldrà fer un pas més en l'àmbit aquest de la democratització de l'espai perquè l'accés ha d'estar regulat. Ara mateix hi ha iniciatives de llançar 2 o 3.000 nanosatèl·lits en els propers anys i és obvi que aquests nanosatèl·lits no tenen control actiu d'òrbita i que, per tant, les col·lisions hi poden ser i caldrà regular tot això. És a dir, per resumir el que preguntava la Viviana, de moment ho tenim malament encara. S'haurà de fer tota una feina de regulació a nivell planetari per accedir, i no només per accedir i regular, sinó per... És que els anglesos tenen una bona paraula per això, que és enforce. O sigui, tu fas una llei, no només has de fer la llei, has de fer que aquesta llei es compleixi. I, per tant, s'haurà de fer una fórmula per la qual aquesta legislació s'acabi complint, independentment de que sigui el llançador d'aquella missió. I l'última pregunta, pel Jordi, que has parlat de All Space i New Space. Què marca la diferència principal entre All Space i New Space? Volum, finançament, regulació? Bé, no crec que sigui una pregunta fàcil de respondre, però quan hi he reflexionat sobre això, penso que la capacitat de risc, això ho ha dit abans l'Ignasi, i moltes vegades ho he pensat, i és la capacitat de risc. És a dir, entre la inversió que has de fer en aquella tecnologia, en posar-la a l'espai, intentar-la valoritzar, i el benefici que se'n pot treure. Si allò falla, amb l'All Space no m'agrada la paraula, però és un drama, el tradicional, i si en canvi amb el New Space pots arriscar més o seguir una evolució, primer fer uns demostradors que arriben a un primer nivell, després poder-ho continuar i evolucionant i fins que al final sigui una eina operacional i en aquest procés no sigui molt costós i aquesta relació entre el cost i els beneficis, que aquí no hi hem entrat, però els beneficis directes o indirectes que pugui tenir aquella missió i aquella tecnologia sigui molt més ben balancejada. Perfecte, i per tancar us volia fer un comentari que em va fer una professora de la casa, l'Estrella Montolio, de que quan hi ha una sessió, un debat, la gent recorda molt al principi, potser alguna cosa al mig si hi ha hagut algun incident, però se'n recorden sobretot del final. De manera que jo us demanaria una frase o 2 frases que vulgueu deixar de cadascun dels vostres àmbits per marcar aquesta taula rodona. És a dir, el vostre missatge per l'audiència, el que s'emportaran a casa, perquè és el final, ja tornen a connectar i se'n recordaran. Si us sembla, comencem per aquí, fem la volta. Sí. A mi m'agradaria dir el que il·lustra la gent que estem aquí asseguts en aquesta taula, en aquest semicercle, que estem vivint un moment singular perquè tenim aquí el món de la recerca i les institucions acadèmiques, tenim el món de l'empresa i tenim el món de l'administració alineats per aconseguir uns objectius. I per mi és una cosa fantàstica que estiguem d'aquesta manera i que demostra el potencial d'aquest New Space que hem de tirar endavant. Alineació. Doncs m'agrada molt el que ha dit l'Ignasi, no vull repetir-me, però
Jo penso que l'espai és molt emocionant, hem de seguir pensant, com ens deia el rector, o com ens deia la taula inicial, amb tota aquella part romàntica que té l'espai, però que a més ens dona una capacitat de serveis i de comercialització molt interessant i per tant animo totes les empreses que no s'ho havien plantejat fins ara perquè l'espai els hi quedava molt lluny, ara aprofitar aquesta oportunitat del nou espai per engrescar-se evidentment a crear coneixement també, a invertir en recerca i en desenvolupament perquè són uns terminis més curts i que en podran treure beneficis molt aviat i aprofitar aquest impuls que, com deia l'Ignasi, està rebent Catalunya, diguem, la ciutadania per part tant de les administracions com pels centres de recerca que seria més públic, com des del sector privat, per animar-se a entrar en aquesta revolució que comporta el nou espai. Jo el que diria és que, com s'ha vist, hi ha una oportunitat i hem de ser agosarats. Jo diria que no ens autolimitem, perquè això ho fem molt. Aquí hem de tenir una mica aquesta visió anglosaxona, de dir, si assumim riscos i caiem, ens aixequem i tirem cap endavant. I que no ens posin pedres en el camí des de casa nostra, no? Que el que hem de fer és, a vegades, obrir i anar cap endavant, i tots plegats, les capacitats les tenim per lo que no tinguem limitacions i sumem-nos tots. Bueno, a mi em toca l'últim i ara què dic, no? No, a veure, jo crec que la recerca és una condició necessària, però la suficiència la dona generar valor afegit. I innovar per mi vol dir això, vol dir resoldre problemes reals, vol dir fer tecnologia que sigui factible i sobretot també que sigui viable econòmicament. I el New Space ens dona aquest escenari de futur, està clar. Perfecte, doncs agrair-vos la vostra participació, agrair-vos totes les opinions, coneixements i punts de vista que ens heu aportat. Tanquem aquí la taula rodona. Ara farem una petita pausa per preparar la següent part d'aquesta jornada. Us convido, esteu ben convidats a quedar-vos, i ara sentirem com els diversos instituts de la UB treballen en aspectes diferents de l'espai. Repeteixo, cobreixen economia, cobreixen biologia, administració, una mica de tot. Moltes gràcies de nou i repeteixo, a l'audiència tenen ocasió de fer preguntes, no he pogut llegir-les totes, però poden seguir formulant i les anirem fent molt camí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Reprenem en 10 minutets a 3 quarts, més o menys.